Aquest diumenge s'ha celebrat la 20a edició de la Marató de TV3, enguany dedicada als transplantaments d'òrgans i regeneració de teixits. Un any més, Arenys de Mar s'ha sumat a la iniciativa amb diferents actes per recaptar diners. Gairebé 700 persones van unir-se a la cadena humana organitzada per Caldes d'Estrac, Sant Vicenç de Montalt, Sant Andreu de Llavaneres i Arenys de Mar. El punt de trobada va ser la plaça de les Barques de Caldetes, on els prop de 120 aranyencs i els nostres gegants van agafar-se de les mans en direcció a la platja de la Mosclera, resseguint el front marítim. Bé, tenim un passeig que ens ho permet, un passeig que uneix els quatre pobles, Arenys, Caldes, Sant Vicenç i Llavaneres. I això és una cosa que és... Cada poble fa les seves activitats, però això era un acte de veïnatge, d'unir quatre pobles fent força per la Marató i al mateix temps no hi havia barreres arquitectòniques perquè hi vingués fins i tot la gent gran. Bé, des d'aquí de Caldes, des de Res Cultura, van contactar amb la comissió de la Marató de TV3 d'Arenys i aleshores els de la comissió van contactar amb nosaltres, amb la penya Panemi, perquè, és clar, això de moure masses de gent, doncs hi estem una mica acostumats. Ens van explicar la idea, llavors vaig contactar jo amb la Nuri, ens vam muntar doncs, una reunió entre els quatre pobles, d'aquí doncs, va sortir una mica doncs, la idea de com ho faríem, i en una setmana ho vam organitzar tot. El hàndicap que hem tingut aquesta vegada ha sigut aquest. El temps, que ha sigut molt just, però tot i això, doncs, molt contents de com ha sortit. Bé, home, ho valoro molt positivament. Nosaltres, al Casal de Llavaneres, la veritat és que hi estem molt acostumats, no?, a participar en tots aquests actes, que també s'ha de dir ha sigut un èxit amb la rapidesa que s'ha tingut que organitzar. I bueno, penso que la resposta ha estat molt positiva. A la tarda acabarem de saber el calaix que hem fet, no? Suposo que sí, que hi ha uns quants calarons que aniran molt bé doncs, per la Marató de TV3. Home, jo crec que molt positiva, no? Jo crec que fins i tot el temps ens s'ha ofrecit a la festa, no? Perquè fa un dia maquíssim. Evidentment, degut a la manca de temps i que s'ha coordinat molt ràpidament, jo crec que ha sigut molt exitosa. I ara el que tenim que partir d'aquí, la base de fer una coordinadora perquè en anys successius es pugui fer inclús més, encara més fació, que només que participi molta més gent, no? Esperem que sí, que serà així, no? Un cop, tots units, es va passar una guardiola on tothom que va voler i va fer un donatiu destinat a la Marató, aconseguint un total de 117 euros. L'Esplai i la Vocalia de Jubilats van organitzar un berenar festa local del Calissai, tot un èxit, ja que es va aconseguir la xifra de 1.500 euros. La festa l'hem organitzat bastant bé. Potser a l'últim moment sembla que se'ns n'anava de les mans, però és que ha sigut un èxit i molta més gent de la que esperava. I, evidentment, doncs, ens han faltat cadires. Tenim les sisters que... Fantàstic, tot plegat. Les sisters ens han fet una ballada impressionant, ara estan recitant, i ara començarà el bingo. Exacte. Tu ja has comprat cartronet? Sí, tant, home, i tant. Sí? Doncs escolta, com et toqui el bingo... Aviam si hi ha sort. Després del bingo ja tenim molts regals. En tenim quants? 40? 45, la bona 50. Sí, 45. I a veure qui s'endurà el pernil. El Calissai també va acollir el sopar solidari, on els assistents van poder gaudir d'una sortit d'embotits, mongetes amb botifarra, pa amb tomàquet, coca, pa i vi, que sumat amb el festival de dansa, es van recollir 875 euros. Un altre dels actes va ser l'Encistella per la Marató, un concurs de tir organitzat per Ràdio Arenys i l'Arenys Bàsquet, que va aconseguir reunir 157 euros. El guanyador va encistellar des de més de 10 metres de distància. Aquest cap de setmana ha estat el torn de la venda de coques, el concert de la coral Els Boixets, la passejada en ambulància organitzada per la Creu Roja, la venda d'estocs de la Ubica i la venda de manualitats de la residència geriàtrica municipal. Bueno, doncs nosaltres cada any intentem col·laborar d'una manera o d'una altra i aquest any doncs, hem fet cosetes de fusta, hem fet caixes, arbres de Nadal, tot això ho decoren els avis doncs, per després col·laborar amb la Marató de TV3. Pinten, decoren, fan coses amb roba i bueno, és el que fem. I sempre no és el mateix fer una cosa per la casa que fer alguna cosa per col·laborar amb la gent i ajudar la gent. Normalment la gent gran són molt d'ajudar i molt de donar. Amb totes aquestes activitats, la Comissió per la Marató ha recollit un total de 3.316 euros. Cal destacar que hi ha altres entitats de la vila que han recollit diners, però que no s'han sumat a la comissió organitzadora. Altres actes previstos són el dia 7 de gener, amb el triangular de bàsquet a favor de la Marató, o el dia 30 de desembre, el concert de la Societat Coral L'Esperança.
A tot Catalunya també s'ha pogut veure la solidaritat de tots els catalans, ja que s'ha superat la xifra dels 7 milions d'euros que aniran destinats als transplantaments i la regeneració d'òrgans. De totes maneres, qui vulgui encara pot fer aportacions econòmiques.